L'alta velocitat va arribar a Barcelona per l'estació de Sants l'any 2008. Continuarà el seu viatge cap al centre d'Europa, circulant pel túnel de 5,6 quilòmetres que actualment s'està excavant i que connectarà amb la gran estació central de la Sagrera. La Sagrera significa crear un centre estratègic per la xarxa del transport de Catalunya. Suposa la transformació del nord de la ciutat en un motor de desenvolupament econòmic i urbà i comportarà guanyar un gran parc verd sobre la platja de Vies, fins ara a cel obert. Les obres estan en marxa. Els primers treballs van començar l'any 2007. Les excavadores van enderrocar les antigues naus en desús de la vella estació de mercaderies construïda l'any 1929 per deixar espai a la nova estació central de Barcelona. L'any 2008 van començar els treballs per modificar el traçat de les vies. Llavors, es van aixecar pantalles, desmuntar ponts, desviar serveis. Eren les primeres fases d'unes obres gegantines. Simultàniament, es construeix la plataforma ferroviària amb les cobertures, els túnels viaris i la renovació integral de l'estació de Rodalies de Sant Andreu Comtal. El 2010, el Ministeri de Foment va adjudicar la primera fase de construcció de l'estació, la dels accessos i l'estructura de l'estació, per un pressupost de 589,2 milions d'euros. Els accessos dels trens i els vehicles fins a l'estació seran subterranis. Al damunt d'aquestes infraestructures es crearà un gran pulmó verd de gairebé 4 quilòmetres de llargària, centre d'una nova àrea urbana de 164 hectàrees. El cost d'aquestes obres és de 222,8 milions d'euros i està dividida en dos sectors, entre el pont de Bac de Roda i l'estació, i des de l'estació fins a arribar a la Rambla 11 de setembre. Entre el pont de Bac de Roda i el del Treball Digne es farà l'estructura de l'estació. Tindrà la forma d'una cubeta de 500 metres de llargada i 80 metres d'amplada, que arribarà als 40 metres en el punt de màxima profunditat. Una llosa de formigó de 40.000 metres quadrats i 3 metres de gruix farà de base per retenir la pressió de l'aigua i del terreny, donat que es treballarà a 2 metres sota el nivell del mar i a 8 sota el nivell freàtic. Sobre aquesta llosa es construiran els diferents nivells de l'edifici. Aquestes obres han estat adjudicades per 336,4 milions d'euros. Una vegada completada aquesta etapa i amb els trens passant per una via provisional, però sense parar en l'estació, es començarà la construcció de la segona fase de l'estació, arquitectura i les instal·lacions en façanes, paviments, escales, interiors... L'estació de la Sagrera està en marxa. Gràcies a la cooperació institucional del Govern, la Generalitat i l'Ajuntament, Barcelona viu la transformació ferroviària i urbana més important d'Europa.